Servei de neteja Pere i Àngel. Desembussos, fosses sèptiques, inspecció de clavegueram, transports de residus ADR, urgències les 24 hores. Omplim i netegem piscines i dipòsits de rec. Estem al carrer Sant Josep 107 de Vilassar de Mar. Telèfon 93 750 2071 o pereiangel.com. Nou Confort és una empresa familiar jove i dinàmica amb 25 anys d'experiència que els avalen. Dedicada exclusivament a trobar el benestar i confort de les llars, comunitats de veïns, assegurances i empreses. Es dediquen a tot tipus d'instal·lacions, reformes, reparacions i manteniment. Calefaccions, climatitzacions, instal·lacions d'aigua, llum, gas, osmosis i descalcificadors. Nou Confort, projectes de visió cap al futur. L'Arenys de Munt va certificar la seva permanència la propera temporada a l'Hockey Lliga Plata després de derrotar el Raspeig pel resultat de 8-0 en la seva victòria més àmplia i contundent de la temporada. El partit es va posar ben aviat de cara per als locals, ja que tot just començar, al minut 1 de joc, Jordi Pérez obria el seu compte golejador marcant a l'1-0. Fins que es va arribar al descans amb un ampli avantatge, 5-0 pels locals. Per l'altra banda, els visitants no varen disposar de gairebé ocasions de gol i no varen mostrar perill a la porteria local defensada per Guillem Garcia. A la segona part, l'Arenys de Munt va ampliar el seu compte golejador fins a arribar al 8-0 definitiu. Nada más que meternos el gol, el primer gol, el partido se nos ha ido de las manos. Y es que también veníamos con, que no es una excusa, pero veníamos con el segundo portero y nos faltan también un par de jugadores. Pero bueno, que no es excusa, que el resultado está ahí, no hay nada que alegar. Pensa que fins que no fem els dos primers gols, no, el partit és un partit igualat, ells tenen un jugador que destaca per sobre dels altres. I si entra en joc i portem el partit o ells porten el partit al seu ritme, ens hauria costat molt. Certifiquem la permanència i, tot i que ja pensàvem que era de manera virtual, ara ja matemàticament. El proper partit de Lliga, dissabte que ve 4:45 de la tarda, l'Arenys de Munt visita la pista del Deportivo Liceo.